Ja ha arribat el moment més esperat de tot l'any, un moment en què les famílies ens ajuntem per passar-nos-ho pipa tots plegats. Efectivament, estic parlant de les festes d'altura! En primer lloc, per obrir les festes, ni més ni menys, tenim la missa, i la missa solem de concelebrada juntament amb la processó amb la Verge d'Altura. Tot seguit, la Gina Ginger's Birthday Party i després el repic de campanes de festa major. Festa de l'aigua i l'escuma, i 3x3 per la igualtat. Escacs, perquè el xai electrònica i caminar d'escacs. L'oli begut i sardanes. Pujada Pilar caminant, Mos de Tropes, el Ball d'Antim, l'Alba, Ball de Festa Major, Plaça Electrònica, Ribera Humedet, de Tiets, Turinada i la resta de la nit. Elfiral Durant Larnit Del Gizu. Hola, bon dia a tothom, o bona tarda, o el que sigui que estigueu fent ara mateix. Si sou al lavabo, que és on la majoria de la gent es mira els vídeos meus, bueno, suposo que us vagi de gust. I res, després de tot m'agradaria dir que les festes d'altura van ser guais i que continueu així,
y Chachipiruli. Pongan música electrónica. The Master.